I poder dir. Escolta'm una cosa, escolta'm una cosa, perquè no, perquè estava allà al fondo i t'estava escoltant i escolta, jo te vull explicar una cosa perquè com a nit al dedo, perquè a mi també va passar una cosa així l'any passat, perdoneu, estava allà darrere amb un micròfon, una cosa que fa normalment tothom, és una cosa molt improvisada com ha quedat. Bueno, escolta'm, mira, jo em dic Albert, Albert Strong, i sóc professor de matemàtiques. Perdoneu que deixi això aquí, un moment, deixo aquí, estic una mica nerviós, que estava allà i no podia estar-me, Manel. Escolta, mira, jo sóc professor de matemàtiques, matemàtiques. Mam, accent o no? És que no sé com que són de matemàtiques. Bueno, ho deixi. Escolteu-me, doncs amb mi, bueno, jo treballo a... Estic a Harvard o Cambridge, un tal de fort. Bueno, doncs estic allà amb un grup dels millors matemàtiques del món. Els millors. Jo al capdavant. I em va trucar un noi de l'espai jove d'allà de Calonja, a la Costa Brava, a Girona. I em va trucar, aquí tenim un problema. Tinc un nano allà, estava molt preocupat, Tenim un nano allà que està expulsat de l'institut, ara l'han portat a l'institut de Palamós. Un nano allà que ve a les tardes i la lia allà amb tota la penya, un tio alt, fort, que també se fica amb els educadors, no sabem què fer. Hem parlat amb els pares, hem parlat amb els psicòlegs, hem parlat amb els pedagogs, hem parlat amb serveis socials, no sabem què fer. Amenaça els nanos, ens ha desbloquejat tota l'aula informàtica, tio cap. I no sé què fer, perquè clar, és un tio que fa tres parts com jo, i quan li deia allò, què passa? Que te pegui una altra idea i vigila el cotxe. Això no ho prometeu, vigila el cotxe. Us han dit mai vigila el cotxe? Bueno. Manel, t'han dit mai vigila el cotxe? Vigila el cotxe. Jo t'ho solucionaré. No hi ha cap problema. Les matemàtiques són la solució. Farem una fórmula i jo te donaré la solució perquè tu amb aquest nano el seu comportament canvi del dia. I bueno, en fi, tenim una X, que era el jove, tinc una incògnita amb unes variables, Què rieu? Què passa? No veieu gent normalment així? Bueno, canvio el xip, torni, amb les seves virtuts, amb els seus efectes. Estic una mica com un doctor, també, Bé, i què més podríem dir dels joves? Doncs problemes, Els joves sí. Teníem una I, que era l'entorn. Un entorn, que podia ser a casa seva, que podia ser a l'IES, que podia ser a l'espai jove, la pista d'escape, de guai, Tot aquest espai. I una altra incògnita, la Z, que li podríem dir els recursos. Els recursos d'aquest nano podien ser son pares, la família, els amics, els professionals. Els professionals podien ser, doncs, no sé, jo què sé, doncs el professor, l'educador, els psicòlegs, els serveis socials i la mare que ho va parir, tots els recursos. Llavors, jo tenia que agafar totes aquestes incògnites, aquestes variables, sumar-les per aquí, baixar-les per aquí, amb Pitàgores, amb la mare que ho va parir, amb tot el present, al final no sabia què fer, i al final vaig dir, ja ho tinc. Ja tinc la solució. Tinc la fórmula màgica per aquest nano. Tocarà allà a Calonja i ja tinc la solució. A més, m'ho vaig rentar bastant bé les mans, Vaig dir, la solució són infinites. I em vaig quedar tan ho vam estar comentant amb tot el meu equip de matemàtics, No tot sol, Jo ho he fet molt ràpid perquè si no em foten crits aquí. Vam estar molts dies, pujant a baix, Pitàgores, no sé què és, la física, Newton, la mare que ho va parir tot. Ja ho he dit tres cops, la mare que ho va parir. Tinc poc recursos, té atràs. Total! Bé, que jo soc l'Albert. L'Albert no és com l'Albert, eh? Bé, jo soc l'Albert i soc el que li vaig demanar ajuda al matemàtic, com me la demanava a mi, i el que vull, la reflexió, és que amb aquest nano l'Ixam, que no sabia per on agafar-lo, i que estava mirant tots els recursos, doncs un dia, ell va venir vacileta, no sé què, que tinc un problema de mates i tal, i li dic, bueno, cap problema, jo t'ajudo.
tu què vas a saber, matemàtica, no? Bueno, seiem-nos un moment. Collons, fem la pala d'allò i li surt. L'endemà, un tio que de veritat tenia molta por d'ella, em porta 10 exercicis, collons. Va deixant. Fins ahir eren molt... Fins ahir tenia molt mal rotllo i avui... Seiem i fem els exercicis. Bueno, a partir d'aquí, el dia a dia, el dia a dia, després va ser un treball de socials, després va ser unes fitxes de jo què sé, i anàvem treballant, i a partir d'aquí jo mai vaig poder començar a parlar i a fer-li dir, hòstia, tu que vas ser capaç de desbloquejar totes les contrasenyes de l'ala informàtic, dels informàtics de l'Ajuntament? Tu poder, si ens giressis una mica, i poder ho fessis per... Clar, això no li podia explicar abans, li podia explicar ara, feia el seu col·lega que li ajudava a fer els deures. Llavors, a partir d'aquí, ella es va convertir en l'informàtic de l'Espaiador. A partir d'aquí, ella era el referent, mentre tots estaven jugant a futbolina, a ping-pong, a saber, al Facebook, ella estava fent deures. El tio més pinxo de l'Espai Jove, que els tenia tots amenaçat, estava fent deures allà dalt amb mi. I llavors va... Aquest nano estava estudiant quart d'ESO, jo li insistia molt en que tenia que treure's el redat escolar, perquè si no, quan ja sabeu tot el tema, no? I... Sí. Doncs el cabró se'l va treure i ara està estudiant un grau mitjà d'informàtica i el tio no falla cap classe i tal. Bueno, la meva reflexió, i també de tots junts, quan vam estar explicant casos i tal, era que en cap dels moments que jo tenia tots aquests recursos, totes aquestes històries, mai hagués pensat que les matemàtiques, que un problema de mates m'ajudaria a mi per un nano poder-lo ajudar, quan jo veia un cas superperdut. I una mica el tema és amb joves, mai sabem on ens podem agafar, doncs per això, per poder arribar fins a ells i poder-los ajudar, no? I per això una mica també la performance de les matemàtiques i per això fos tot un moment.